defensor del tècnic del Moravan Andorra, Joan Peñarroya. Comencem, Joan, per una valoració del partit, sisplau. Bé. Bueno, un partit que ha tingut molts moments. Hem jugat davant d'un gran rival, és evident. Que entrem a l'últim minut guanyant de 2 punts i que se'ns escapa. Ens escapa... Pues, bueno, com se'ns han escapat moltes victòries, no? A l'encert d'ells en aquell moment, Schengeli amb un triple, nosaltres tenim una jugada per posar-nos una altra vegada per davant, però no tenim encert. Bueno. Durant el partit han passat moltes coses, comencem malament amb el nostre ritme al partit, amb un parcial d'ells d'inici, que ens torna a passar una altra vegada a l'inici del tercer quart. Jo en contra un rival que té molt talent, té molts punts, tenim el mèrit de sempre tornar a entrar a pista, amb bons moments defensius, però el talent de Baskonia pues, ens genera problemes. No? I a l'últim quart, pues, segurament, l'aparició de Schengeli en situacions de transició pues, ens fa que segurament pues, el partit arribi al final aquest cara o creu i que una vegada més, com van ja unes quantes aquest any, surti creu, però bueno, com som cabeçuts, doncs persistirem a canviar la tendència. No sé, Joan, bona tarda. Si ara estàs més decebut o enfadat amb les coses que no han funcionat, o el que deies a l'inici de la primera part o del tercer quart, que ha dit que no hi ha la diversitat, els punts que ens ha fet Baskonia són els 7 punts. Jo en contra Baskonia, jo en contra el millor equip en aquests moments d'Europa, i entrem a l'últim minut guanyant. Segur que hem fet coses malament, però jo crec que la gent ha vist un partidàs. Ens ha faltat guanyar, però és evident que hem fet coses malament i és evident que hem fet coses molt bé per tindre aquesta opció de guanyar un rival com Baskonia. No? No tot es resumeix, evidentment, amb l'últim minut. N'hi ha moltes coses ben fetes i altres no tan ben fetes durant el partit. Al final això és bàsquet. Hem jugat de tu a tu contra un equip que està en un nivell des de fa més d'un mes i mig espectacular i hem tingut el partit a les nostres mans. Passar pàgina avui i demà preparar un partit important per nosaltres com és el de dimecres contra Paris Laveloir. Et volia demanar també pel partit una valoració del partit dels dos bases, el Vici i Fernández, que avui han estat a un nivell molt alt. Bueno, està clar, saps que a mi no m'agrada molt parlar dels jugadors, però és evident que avui els dos m'han fet una tasca molt important. No? A vegades els números parlen per si mateixos, però més que els números em quedo amb tot el que han fet i evidentment avui han tingut un partit molt, molt important tots dos, tant quan han jugat junts com quan han jugat per separat. Avui ja potser la defensa ha sigut el punt que no s'ha tingut tant com en altres partits. Imagino que l'única raó a la que atribueixis això és que és el Baskonia. No és l'única, és el Baskonia, que està anotant 90 punts de mitja cada partit, no contra nosaltres sinó contra tothom. Podríem haver estat millor, sobretot les situacions de transició que ens han anotat en l'últim quart són de les que més em queixo, no? Després hi ha hagut moments que hem tingut algun problema amb el rebot, hem tornat a fallar massa estirides, però al final és un partit que el desenllaç podria haver sigut totalment, i no hauria passat res, ningú s'estranyaria, podria haver sigut al revés i haurien sortit tots d'aquí entusiasmats, però al final del que es tracta és de donar un espectacle i avui el partit jo crec que ha sigut un molt bon espectacle per la gent. També, Joan, pel públic, avui hem vist una de les millors entrades de la temporada, si no la millor, el públic ha estat molt a sobre tot el partit, que t'ha semblat? Bueno, que em sap greu que no haguem marxat com ens hauria agradat, no? Amb la victòria, però bueno, crec que el públic ha valorat l'esforç de l'equip, que ha començat anant al darrere, que ha començat el tercer quart anant al darrere, que no s'ha deixat anar, que s'ha ficat a partit, que ha entrat a l'últim minut guanyant. Bueno, entre tots, és evident que aquí a Andorra entre tots som un equip fort, som un equip potent i un equip que ve amb una ratxa com la de Baskonia, doncs avui doncs torna a guanyar quasi bé amb l'última jugada. Sí, estem. Amb aquesta derrota les posicions de Copa queden a dues victòries. No sé quina valoració en fas tu d'això. Que dimecres juguem contra el París, la Veloa. Vale? Merci.
primera la farem en castellà, ja que tenim companys de fora. Després suposo que no haurà problema en contestar preguntes en català. Una valoració del partit, per favor, Pedro. Muy igualado, que hemos estado nosotros muchos más minutos por delante, pero que Andorra pues también ha tenido sus momentos de ventaja, pero pues yo creo que Andorra ha tenido la virtud, y seguramente también hay una parte nuestra de que podíamos haber hecho alguna cosa mejor, de volver siempre al partido y bueno, pues al final ha sido un cara o cruz, y en el cual pues bueno, yo creo que estamos en buena dinámica, y la buena dinámica pues también te ayuda a sacar estos partidos igualados pues porque se deciden por muchas acciones individuales o por muchas acciones que puede ser cara o puede ser cruz. Sí, pero felicidades. No hablar de cansancio, sí de la tralla igual que lleváis y de lo que puede significar. Y el ¿ha pasado con la primera parte que haya descentrado algo al equipo? No digo que sea excusa, porque hay que regresar, pero ¿ha pasado algo ahí? Sí, sí, nosotros estábamos muy descontentos de cómo nos han arbitrado en la primera parte, sobre todo el final del primer cuarto y el inicio del segundo cuarto, muy, muy descontentos, y en la media parte hemos hablado que teníamos que, digamos, que no podíamos obsesionarnos con eso y que teníamos que centrarnos en lo que dependía de nosotros, ¿no? Pero bueno, sí que algunos jugadores se han cargado de faltas y pensamos pues que eso nos ha perjudicado excesivamente. Muchísimas, por favor, gracias. La última jugada, ¿habéis decidido defender y lo del tiempo muerto otra vez en aquello de voy a despistar o cómo va a funcionar? No. Joan Peñarroya ahí ha tomado la iniciativa y se ha puesto a jugar con Surna de 5, nosotros estábamos con Vincent de 5 en ese momento y ellos necesitaban un tiro rápido y era muy mal emparejamiento para nosotros y bueno, obviamente había mucho ruido y hemos tomado la decisión de mucho riesgo de perder el único tiempo muerto que nos quedaba, o sea, pero no ha sido algo pensado, sino que ha sido pues porque el entrenador rival ha tomado una decisión que en ese momento era muy buena para ellos y nos ha sorprendido y hemos decidido jugárnosla, pero no era algo pensado. ¿Alguna pregunta en català? Sí, com, quina creus que ha estat la clau per haver ficat 97 punts a un equip que no en rep més de 80? Bueno, jo crec que Andorra és un equip que juga molt bé, tenen molt clar les coses que fan i tenen molts jugadors amb capacitat de jugar 1 contra 1, de jugar pick and roll, la seva línia exterior és molt bona i hem patit moltíssim amb la seva defensa. A sobre, crec que el Karnowski a l'últim quart ha estat imparable per nosaltres, encara que amb la jugada clau del partit el Vincent Poirier ha pogut fer-li un tap, abans ens estava destrossant, bé jugant 1 contra 1 o bé atraient la defensa i donant passes molt bons partits de 3 punts. No? Llavors, bueno, Andorra és un equip que a mi m'agrada molt com juguen, no? M'agrada molt perquè fan les coses amb molta senzillesa i amb molta intenció, buscant els jugadors que les característiques dels seus jugadors i la veritat és que és, bueno, doncs és un equip molt complicat de defensar. Hola Pedro, bona tarda. No sé si també puc demanar-te una mica què t'ha semblat la capacitat de reacció del Morabanc quan estava una mica contra les cordes i semblava que Baskonia trencava el partit i si li dones algun valor especial a guanyar en aquesta pista. No, sí que li dono, però no per la pista, sinó per la qualitat del rival, per lo ben entrenats que estan, per com fan les coses, per el potencial que tenen. Jo crec que bueno, han tingut un inici de temporada no molt bo, però jo crec que ara ja han agafat una mica la bona línia i és un equip molt difícil i juguen molt bé i nosaltres hem patit moltíssim i bueno, pues, estem molt contents perquè creiem que aquí hi haurà molts equips que perdran si mantenen el nivell que tenen darrerament. Sí, estem. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies.